En primer lloc, agraeixo la vostra presència i passem a, després de la presentació que ha fet el senyor Gassan Saliba, passem a la, al tema de, diguem-ne, de, que ens pertoca avui parlar sobre el tema de, dels asils i les persones refugiades i tot lo, la, la complicació que suposa el tema. Com ho sabeu, la primera taula serà sobre el que és el bloqueig actual del sistema de la demanda d'asil. I, en primer lloc, intervendrà... Perdoneu, tinc un problema amb el programa. Aquestes coses tecnològiques no saps mai quan et falles. Vale, moltíssimes gràcies. Vale, llavors, la primera taula, com ja sabeu, serà amb la intervenció del José Luis Nyomba Maniana, i ell és advocat de l'ICAM i és refugiat polític i col·laborador de la Fundació AXAR. Senyor Josep Luis, tens la paraula. Sí, per la seguida. Va, com vulgui. I llavors parlarà la Yaiza Galimani, que és també advocada de l'ICAP i d'Axem Catalunya i també és col·laboradora nostra de la Fundació AXAR. Tens la paraula. Ara, perdoneu. Bon dia. Primer de tot, agrair la participació en aquestes jornades. Primer de tot, mencionar que aquesta ponència està orientada al dret d'asil des del punt de vista de la nostra participació d'AXEM com a entitats en el sistema d'acollida. Primer de tot, pel que fa al procediment d'asil, és necessari contextualitzar la situació que estem vivint ara mateix respecte al procediment d'asil a Espanya. Per tant, és important fer referència a les dades. Pel que fa a aquest actual any, a l'any 2023, les dades segons han estat facilitades pel Ministeri de l'Interior, a la seva pàgina web estan publicades aquestes dades, tenim que de l'1 de gener al 31 de maig ja portem un total de 70.750 sol·licituds presentades. Sent que la majoria d'aquestes sol·licituds, com es poden veure, es sol·liciten i es presenten a territori. Pel que fa a les dades de les resolucions, podem veure com la majoria d'aquestes resolucions són desfavorables, tot i que el 50% de les resolucions poden arribar a concedir unes raons humanitàries, veiem que el percentatge de concessions d'estatut de refugiats i de protecció subsidiària és molt baix. Pel que fa al total de dades de l'any 2022, segons també ens informa el Ministeri de l'Interior a la seva pàgina web, podem observar que van haver-hi un total de 118.842 sol·licituds. Amb això podem fer-nos una idea de quin és el panorama actual que tenim ara mateix respecte al procediment d'asil a Espanya, ja que aquestes dades totals suposen un 81,5% més de l'any anterior, de l'any 2021, el que vol dir que a l'any 2022 es va arribar a assolir la xifra més alta de sol·licituds d'asil, tot i que creiem que aquest any aquest número es tornarà a superar. Pel que fa una mica al marc internacional, hem de destacar, òbviament, la Convenció d'Estatut dels Refugiats de Ginebra del 1951 i el seu protocol de Nova York de 1967. Pel que fa a nivell europeu, destaquem la directiva de 2013 sobre procediments comuns per a la concessió o retirada de la protecció internacional.
i també el reglament Dublín, que és el reglament que estableix els mecanismes pel qual els estats membres poden veure quins criteris són per ser responsables de l'examen de les sol·licituds de protecció internacionals. Amb aquest marc podem veure que el dret d'asil és un dret internacional i, per tant, és una obligació dels estats. Això vol dir que tota persona té dret a buscar protecció fora del seu país d'origen. Pel que fa una mica als principis i drets, òbviament el primer principi és l'accés efectiu al procediment d'asil, que tota persona pugui tenir accés a sol·licitar asil a qualsevol país. Un altre principi important és el principi de no devolució. Això implica la prohibició dels estats d'expulsar o retornar una persona al seu país d'origen quan això pot suposar una amenaça per a la vida o llibertat d'aquesta persona. També aquest principi de no devolució és important perquè implica la paralització del procediment d'expulsió i que, òbviament, mentre la persona sol·licitant està demanant asil i el seu procediment està vigent, no es pot iniciar un procediment d'expulsió. Un altre principi molt important és el principi de confidencialitat. Aquest és un principi que s'ha de fer arribar al sol·licitant, perquè el sol·licitant ha de tenir la seguretat de que està en un clima confidencial, un entorn segur, per poder sentir-se còmode per explicar el seu relat i, òbviament, que tingui l'assegurança de que aquest relat mai podrà arribar a les persones o al seu estat pels quals ell ha patit una discriminació o una persecució. També pel que fa als drets, el primer dret és el dret a ser documentant, a ser documentat. Això implica tant durant tot el procediment d'asil com en posterioritat, de forma posterior, si el sol·licitant presenta un recurs. Dret a entrar també al sistema d'acollida, un cop la persona ja està dins del procediment de protecció internacional. Òbviament, durant tot el procediment també tenen dret a la representació legal i a la interpretació, així com dret a l'autorització per a treballar un cop han passat 6 mesos des de la seva formalització del procediment a través de l'entrevista. I, finalment, és important que tot sol·licitant també té dret a obtenir una resolució de forma escrita, fonamentada i motivada. Pel que fa al marc nacional, la nostra llei d'asil és la llei 12/2009, que regula el dret d'asil i la protecció subsidiària. Per tant, a través amb aquesta llei i amb aquest marc normatiu, el que es tracta és de garantir unes condicions de vida digna a totes les persones sol·licitants d'asil i a la vegada que aquestes condicions siguin comparables doncs, a tots els estats membres de la Unió Europea, en aquest cas. I també hem de destacar el Real Decret 220/2022, és el Real Decret pel que es regula el sistema d'acollida i, per tant, és el que apliquem nosaltres des de les entitats. Pel que fa al procediment d'asil i posant-ho en relació amb el principi d'accés efectiu a aquest procediment, veiem que hi ha 4 formes d'accedir. La més important i el que té un percentatge majoritari és l'accés per territori. L'accés al territori és el que des de les entitats com Accem gestionem i treballem amb aquesta forma de procediment d'asil, que seria el procediment ordinari, però també hem de fer menció que hi ha 3 formes més d'accedir a aquest procediment, ja sigui a través de frontera, com per exemple en els aeroports, ja sigui als centres d'internament estranger o a través de la via d'accés diplomàtic. Pel que fa a les figures d'asil, tenim diferents nivells de protecció. La primera és l'estatut de refugiat. Quan el sol·licitant té realment temors fundats,
de córrer perill. Ha rebut una persecució real per una sèrie de motius que també venen taxats a la llei. El segon nivell de protecció el tindríem amb la protecció subsidiària, que és quan la persona pateix un risc real de patir danys greus en cas de retornar al seu país, com per exemple una condemna de mort o que el seu país estigui vivint una situació de conflicte internacional o intern. També tenim les raons humanitàries, quan el trasllat de la persona sol·licitant al seu país pot implicar un perill per a la seva seguretat o quan la persona té una malaltia greu que requereix d'una assistència sanitària que no pot ser coberta en el seu país d'origen. I finalment, la figura del reassentament, que és la ubicació de persones refugiades en un tercer país. Pel que fa als diferents motius que poden donar lloc a sol·licitar asil, estan regulats a l'article 3 de la nostra llei d'asil. Són la raça, nacionalitat, religió, opinió política, pertinença a grup social, gènere, orientació sexual. I com a novetat tenim la identitat de gènere, que és un motiu nou que ha vingut gràcies a l'entrada en vigor de la Llei 4/2023 per a la igualtat real i efectiva de les persones trans i la garantia dels drets de les persones LGTBI. Dins del procediment d'asil, a l'article 46, tenim regulat la vulnerabilitat. Això vol dir que dins del procediment d'asil es dona un tractament específic a aquell col·lectiu que considerem que poden estar en situació de vulnerabilitat. Són els menors, menors no acompanyats, persones amb discapacitats, persones d'edat avançada, persones embarassades, persones que hagin pogut patir tortures, violacions o tota forma de violència psicològica o física o sexual. Per tant, dins d'aquest grup també podem incloure el col·lectiu LGTBIQ+, com a persones amb vulnerabilitat dins del procediment d'asil. Per tant, i entrant ja una mica amb la matèria de les ponències, ser una persona refugiada per raons LGTBIQ+, vol dir que la persona ha hagut de fugir del seu país d'origen per salvar la vida degut a la seva identitat de gènere o a l'orientació sexual. Pel que fa a la situació d'Espanya respecte a aquests drets del col·lectiu, aquí és important fer menció a la situació d'Espanya i això ho podem fer a través de l'estudi d'ILGA. ILGA és una organització que agrupa més de mil entitats membres destinades a la protecció i aconseguir la igualtat dels drets del col·lectiu. A través de l'informe anual que fa ILGA, que publica un informe mundial i el mapa sobre les legislacions que criminalitzen o que protegeixen més el col·lectiu LGTBIQ+, ens trobem que aquest any la situació d'Espanya és que està a la quarta a nivell europeu. S'ha de destacar que aquest any Espanya ha pujat en aquest rànquing degut a l'entrada en vigor de la Llei 4/2023 i això, òbviament, vol dir que Espanya és un referent en la defensa dels drets del col·lectiu i, per tant, també és un motiu pels quals molts sol·licitants decideixen venir a Espanya a iniciar el seu procediment d'asil perquè entenen que Espanya és un país on sí es respecten els drets del col·lectiu. Aquí, simplement a nivell gràfic, perquè es vegin una mica a nivell europeu quin és el mapa de l'actual situació de l'any 2023 pel que fa a la protecció del col·lectiu LGTBIQ+, a nivell de legislació, veient que, bueno, com hem dit, Espanya està en el quart lloc, sent que el primer país europeu és Malta. Un cop estem ja al procediment d'asil,
hem de tenir en compte que és el que l'OAR, el que l'Oficina d'Asil i Refugis valorarà respecte a les sol·licituds d'asil del col·lectiu LGTBIQ+. En primer lloc, hem d'atendre els criteris d'aplicació del sol·licitant. Llavors, ens hem de fixar en que el relat tingui una coherència, no hi hagi contradiccions, hi hagi versemblança en tot aquest relat, i a la vegada la pertinència i identificació com a LGTBIQ+. Això pot suposar una dificultat, ja que el propi sol·licitant pot tenir problemes d'autoidentificació, pot no entendre que forma part del col·lectiu, i a la vegada el que fa el poder tenir proves d'identitat o poder demostrar la connexió o la vinculació amb el col·lectiu LGTBIQ+, molts cops el que sembla que es requereix és la participació activa o la participació formal en una entitat, i hem de recordar que això és un dret que tenen, que té tot sol·licitant i tota persona, però no és un deure, no és una obligació haver de pertànyer de forma activa a una entitat per poder demostrar la seva vinculació i que la persona forma part d'aquest col·lectiu. Pel que fa també a les sol·licituds d'asil, és molt important valorar la informació del país d'origen. Dins d'aquí hi ha dos aspectes diferenciants: la persecució legislativa i la persecució social. Dins de la persecució legislativa veiem que actualment hi ha 64 països amb lleis que tipifiquen el col·lectiu LGTBIQ+ com a delicte, però no ens hem de fixar únicament en la persecució legislativa, perquè tot i que hi ha molts països que no es regula com a delicte, però després a nivell social sí que aquestes persones poden patir una greu persecució i discriminació. Per tant, així com a resum del que s'ha de valorar dins d'una sol·licitud d'asil, òbviament és que el relat i la història del sol·licitant tingui una coherència, una verosimilitud, i tot el relat s'ha de posar en context amb la informació que tenim del país d'origen. Aquí fer referència a que aquest esquema és d'un estudi elaborat per AXEM. En aquests darrers anys, AXEM està fent molta feina i molts estudis orientats a la vinculació de la protecció internacional i persones refugiades LGTBI. I bueno, dic que aquests estudis són públics, estan a la pàgina web d'AXEM, i que a la vegada que es fan aquests estudis també es fa perquè tots els treballadors que formen part de l'entitat tinguin formació i una sensibilització per poder treballar de forma adequada amb tot el col·lectiu. Pel que fa a les dificultats que es pot trobar tota persona sol·licitant d'asil, òbviament la primera que ja s'ha fet menció és la dificultat per sol·licitar asil. Això implica la vulneració del principi d'accés efectiu al procediment d'asil. Una altra dificultat és la falta de NIE, ja que dins del procediment de territori, el primer pas per iniciar aquest procediment és fer la manifestació de voluntat de sol·licitar asil, però el procediment no es formalitza fins al dia de l'entrevista. Per tant, fins al dia de l'entrevista, la persona no té un document identificatiu amb el seu NIE, el que també pot provocar que no pugui accedir a diferents drets, ja que li requereixen un NIE. Un altre problema que trobem és la bretxa digital, ja que avui dia la majoria de relacions amb l'administracions es fa de forma electrònica, i a la vegada molta informació del procediment també la tenim de forma electrònica, via internet. Per tant, això és un problema pels sol·licitants d'asil. Un altre problema, doncs, també és la falta d'informació de protecció internacional, perquè moltes vegades els propis sol·licitants d'asil
desconeixen els motius pels quals poden accedir al procediment, desconeixen si la seva història o tota la persecució o discriminació que ells han viscut en país d'origen pot ser suficient per a ells iniciar i demanar aquest asil. Per tant, la falta d'assessorament previ també és una dificultat afegida per tots els sol·licitants. Pel que fa al sistema d'acollida, és una red estatal d'acollida. Per accedir s'ha de tenir la manifestació d'asil i és un sistema que majoritàriament està gestionat per entitats sense ànim de lucre, com per exemple Som Nosaltres, Som Màxim, i durant el sistema d'acollida és un programa que té una duració de 18 mesos, tot i que sempre es pot prorrogar fins als 24 mesos. I dins d'aquest sistema d'acollida el que es fa és un acompanyament multidisciplinari de cara a la persona sol·licitant d'asil, on té coberta doncs, tota atenció social, psicològica, jurídic, classes d'idioma i també una mica tota l'orientació a la formació i ocupació per poder accedir al mercat laboral. Ja pel que fa al procediment d'asil, concretament cap a les persones LGTBIQ+, aspectes que s'han de tenir en compte, primer de tot les dificultats que el sol·licitant pot tenir durant l'entrevista d'asil. Dificultats com pors, desconfiances cap a l'autoritat policial, desconeixement dels motius per sol·licitar asil. Llavors es poden donar una sèrie de dificultats, ja que el sol·licitant d'asil a l'entrevista pot encara no sentir-se còmode o per poder explicar la seva història i les seves vivències. Llavors aquí també hem de fer una mica la diferenciació entre l'entrevista frontera i l'entrevista en territori, tenint en compte que quan l'entrevista es fa a territori i, per exemple, si la persona ja està al sistema d'acollida i, per tant, està treballant amb una entitat, s'ha pogut fer un acompanyament multidisciplinar de la persona. S'ha pogut crear un clima de confiança, donar-li més seguretat, i això farà que la persona, quan vagi a l'entrevista, estigui més còmoda i aconseguim que expliqui la seva història i el seu relat d'una forma més àmplia, més detallada. No obstant, això moltes vegades doncs, no és possible perquè s'ha d'entendre la situació del sol·licitant, que pot patir un bloqueig, que pot tenir pors. Llavors també, un cop es fa l'entrevista d'asil, el seu procediment, fins que hi hagi una resolució, el procediment està obert. Això com a entitats ens permet que sempre podem fer ampliació d'informació a l'expedient de protecció internacional del sol·licitant. I aquí, doncs, per exemple, té molta, molta importància la feina que fem des de les entitats, ja que podem elaborar informes psicosocials i informes jurídics per recolzar la sol·licitud d'asil de la persona. I a la vegada doncs, també és molt important tota la feina de coordinació a nivell de l'equip multidisciplinari, ja que es poden detectar doncs, nova informació, nous indicis i, per tant, també és molt, molt important que a nivell d'equip hi hagi molta comunicació entre doncs, psicòleg, professors, advocat, educador i treballador social. Pel que fa també a més aspectes que s'ha de tenir en compte. Molts cops no està ajustat al procediment d'asil amb el ritme i les necessitats vitals que té la pròpia persona sol·licitant d'asil, que aquesta persona, òbviament, està amb el seu propi procés de migració, de reconeixement de la seva història. I, per tant, molts cops es dona que està obligada a acudir a un procediment on ha d'explicar una història, on ha de tornar a obrir una ferida i molts cops la persona encara no està preparada per poder fer-ho. Per això és molt important també crear aquest vincle amb la persona sol·licitant i que cada expedient s'atengui de forma individualitzada i mirant les necessitats de cada sol·licitant, òbviament per tal d'evitar aquesta revictimització.
Pel que fa a les bones pràctiques des de les entitats que gestionem el sistema d'acollida, doncs, sobretot, la més important, donar aquesta atenció integral, aquesta cobertura al sol·licitant i fer-ho d'una forma multidisciplinar, sempre tenint en compte la perspectiva multicultural de totes les persones amb les que nosaltres treballem dins del sistema, i intentar crear aquest vincle, aquest entorn segur i de confiança, perquè a poc a poc la persona vagi poguent desenvolupar tota la seva història i deixant una mica l'esposa enrere. Hem de tenir també molta cura com a professionals pel que fa al llenguatge que utilitzem, i també és molt, molt important que expliquem de zero el procediment d'asil, tot el que és procediments, terminis, els motius, perquè la persona entengui realment on està i també, sabent per què serveix aquest procediment, pugui obrir-se i donar tota la informació necessària. També és molt, molt important la sensibilització i formació de tot l'equip. Això, ACSEM està treballant molt amb aquesta matèria, i també no només de cara als treballadors, sinó també de cara als intèrprets. Amb els intèrprets es fa un treball molt, molt important, ja que òbviament formen també part de tot el procés. Per tant, les persones sol·licitants, a part del vincle que poden tenir amb psicòleg, amb advocat, amb el seu educador social de referència, també és important que els sol·licitants estiguin còmodes amb els intèrprets, ja que també moltes vegades, doncs, els intèrprets poden provenir del seu mateix país d'origen, i això, doncs, potser a la persona sol·licitant ja li crea un prejudici i ja té pors de realment sentir-se còmoda i explicar la seva història amb l'intèrpret. Per tant, també és molt important que totes les persones que formen part de l'equip d'interpretació estiguin formades en aquesta matèria. I també, finalment, és molt important que com a professionals nosaltres no realitzem cap anàlisi de credibilitat o d'orientació, ja que al final aquest anàlisi qui ho ha de fer és l'OAR i no nosaltres. I finalment, pel que fa a les bones pràctiques de l'administració, destacar que nosaltres com a entitat sí que estem veient que per part de l'OAR hi ha una major sensibilització en assumptes de matèria del col·lectiu LGTBIQ+, i que a la vegada s'estan incrementant les entrevistes complementàries, que són segones entrevistes que es fan durant la fase d'instrucció, i hem vist que aquestes entrevistes s'han incrementat a persones sol·licitants del col·lectiu. Moltes gràcies, Iaisa, per aquesta intervenció tan, tan didàctica, que ens ha parlat del marc nacional i internacional i del procediment d'asil i l'accés i la figura, és el tema sobretot de la vulnerabilitat del context d'asil i en el que està relacionat amb el nostre tema avui, que és l'asil en relació al col·lectiu de LGTBIQ+, també el tema del procediment, les dificultats, els aspectes que s'hauria d'agafar en compte, les bones pràctiques de la sensibilitat i, sobretot, diguem, l'atenció a aquestes persones. Bé, abans de passar a la segona taula, si teniu alguna pregunta per fer, la IES està a la vostra disposició. No, farem preguntes, després passarem a la segona taula. Bueno, són les vostres indicacions. I si no, ho deixem després de la intervenció del José Luis. Sí? Senyor José Luis, tens la paraula. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Jo sóc un refugiat polític, com han dit. Em dic José Luis Bumba Mañana i vinc de Guinea Equatorial, que era territori espanyol. No massa temps, perquè la independència del 68...
I està, i tenim vincles molt, molt propers amb Catalunya. Mm? Perquè diuen que a Guinea Equatorial hi ha més d'un 95% de cristians catòlics per la labor dels claretians. Mm? Suposo que el senyor Antoni Maria Claret és ben conegut aquí, com també havia estat conegut l'obispo Armengol Coicoil, que va ser el primer obispo de la diòcesi de Guinea Equatorial, i a més el constructor de la primera catedral neogòtica a Santa Isabel, actualment Malabo, va ser també una persona en català de Ibars, el pare Segarra. Vull dir que tenim vincles molt propers. I ja veu com és la vida, que resulta que jo parlo millor català que amb la meva llengua materna, que és el fang. Ok, què celebrem avui? Jo normalment començo llegint la premsa. No tinc ni idea. Segons el país, no tinc ni idea. De què celebrem avui? Perquè no diu res. Què passa a l'estat espanyol? Molt bona la intervenció. Pues il·lustrativa, pel cert és que tenim una llei interna, la llei 12 del 2009, i el legislador va encomandar, mandatar al govern fer el reglament de desenvolupament en 6 mesos, encara l'estem esperant. Parlant de cites, no tenim reglaments, pensem que n'hi ha un cupus. Què vull dir? Que pensem que n'hi ha cupus. Vull dir que pareix que l'aplicació de la Convenció de Ginebra depèn del número de persones sol·licitants. Jo, que ho sàpigui, quan Espanya es va ficar a la Convenció de Ginebra, no va ficar cap condició d'aquesta mena, no? Però això vol dir que si n'hi haguessin cupos, que jo no sé, no sóc allà, pues això estaria sent una vulneració de la Convenció de Ginebra, també. Sempre digo que lo peor que se puede hacer, hay muchas formas de torturar. Estamos hablando de derechos humanos. No puede ser que esté muerto de hambre y usted me diga, yo soy muy solidario, ahí tiene comida. Veo un cristal y detrás, comida, ¿qué más quisiera yo? Resulta que el cristal es irrompible y no tengo llave. Eso es una tortura inaceptable. Más vale que nos vayamos de la Convención de Ginebra. Lo que no puede ser es que yo no pueda pedir protección internacional, que es un derecho de la Constitución española. Su artículo 13.4 dice claramente que las personas que yo tengo derecho a llegarme al sistema español de asilo y pedir protección internacional, y si procede, porque soy refugiado con la Convención de Ginebra, me tienen que reconocer el derecho de asilo y otorgarme esa protección internacional. Aquí no hay más condicionantes. El mundo tiene que elegir entre sumar esfuerzos para revertir la tendencia de persecuciones, violencia y guerras, o bien aceptar que el legado del siglo XXI será el incesante desplazamiento forzoso. Sabemos cuál es la opción correcta y sensata. Filippo Grandi, alto comisionado de Naciones Unidas para los Refugiados, el pasado Día Mundial del Refugiado, el año pasado. Vamos a situarnos y a contextualizar. Precioso. En el aniversario, una asociación de aquí hizo esto que es precioso. Esta es la Declaración Universal. Esto es un sueño que se hizo realidad en el 48. Aquí, en el papel, pero siempre digo que las leyes tienen un problema, que están en los libros. Son las personas las que hacen que estos libros sean realidad o mera ficción. ¿Esto de qué año es? Del 48. ¿Qué precedió al 48? Una de las demostraciones de barbarie más insoportables que ha tenido el ser humano, la mal llamada Segunda Guerra Mundial. Lo digo porque mis antepasados, que os sepa, si fueron forzados porque estaban colonizados, no porque tuvieran problemas con nadie. Por lo tanto, ese mundial está por ver. La Declaración Universal, ya sabemos que es una obra de la Alianza Ganadora, pero ¿qué más quisiera yo que esto tuviera vigencia universal? Porque si lo tuviera, no habría refugiados. Y el legislador del 48, el ser humano parece ser que debe incurrir en la máxima barbarie para intentar sacar lo mejor de sí mismo. Esto es del 48, 3 años después de acabar la Segunda Guerra Mundial. Y ahora estamos en tiempos que me pregunto qué pasará en los países desarrollados para que tantos partidos que hablan un lenguaje muy parecido a los temas que solucionaron la Segunda Guerra Mundial y que van por delante a millones y millones de personas, se dilucidó. ¿Realmente todos somos iguales? ¿Realmente hay personas que porque dicen que tienen la revelación y porque dicen que tecnológicamente son más fuertes, ¿eso les da derecho a considerarse mejores que otros? Esta famosa Declaración Universal, ya le digo, una obra humana muy apreciable,
Tothom té drets, té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració, sense cap distinció de raça, color, sexe. I quan parlem de sexe, parlem del tema específic d'avui, suposo jo. Si parlem d'orientació sexual, estem parlant de condicions que ningú escull. Jo no sé com algú es pot sentir orgulloso. Per exemple, jo me sento superorgulloso i superespecial perquè soy guineano fan. ¿Qué mérito tengo yo de ser guineano fan? No tengo ni un mérito. Yo creo que aquí nadie puede presumir de tener mérito de haber elegido dónde nacer, con qué género nacer, con qué condiciones inherentes a su personalidad nacer, dónde nacer. Yo es que no entiendo por qué los humanos se van a proponer estas cosas. Esto es injusto. Usted no ha hecho nada para merecer todo esto o no merecer. Ha sido una circunstancia casuística. Pero si fuera verdad esto que se dice aquí, tothom té tots els drets i llibertats proclamats en aquesta declaració sense cap distinció de raça, color, sexe, llengua, religió, opinió pública o qualsevol altra mena, origen nacional o social, fortuna, naixement o altra condició. Si això fos veritat, no tindríem problemes. Perquè és que ja hauria de ser-ho, perquè esto es un documento ilustrado. Es que a que alguien me diga realmente, científicamente, con la ciencia que quiera, materialista, como quiera, que me diga qué es lo que permite que un ser humano pueda pensar que se puede sobreponer sobre otro, puede hacerle imposiciones, puede limitarle. No sé, es que es una cosa que no entiendo. Perdónenme, yo siempre intervengo haciendo jazz. Me gusta mucho el jazz. ¿Quieres tú decir que, bueno, ninguno será sotmès, article 4, a esclavitud o servitud? L'esclavitud i el tràfic d'esclaus són prohibits a totes les formes. És molt bonic, tiene il·lustracions i tot això és una obra preciosa, ¿no? Esto encabeza mi casa, me permitió sacarla hoy porque, bueno, digo, voy a hacer un esfuerzo y voy a sacarla. También nos dicen, esta declaración llevó a que, como bien saben ustedes, la Conferencia de Berlín en 1885, Europa, básicamente, en base a que dicen que al parecer hay un dios que solo se revela a unos seres humanos. Sería un dios muy injusto, discúlpenme. Hago uso siempre mi libertad de pensamiento y expresión. Es una libertad inherente a mi condición de ser humano libre. Evidentemente no todo el mundo tiene que estar de acuerdo conmigo, pero sí tengo el derecho a expresar mi opinión. Tal y como les digo, 1835 se reparte en África. ¿Por qué? Porque consideran que tiene una superioridad tecnológica y además la revelación que se les ha dado. Y al parecer a mis antepasados, Dios es tan injusto que no se quiso revelar a ellos. Razón por la cual alguien dijo que tenía la legitimidad de venir a mis entornos, me explico, someterme, meterme en una religión, una cultura, unas lenguas, a costa de mi propia identidad. Sobre esta base. Pero esta declaración trajo un poco de luz y dijo que eso no podía ser, porque toda persona nace libre, toda persona es persona, tiene una serie de derechos inherentes. A partir de aquí, las teorías sobre el derecho a colonizar tuvieron que caer y la alianza ganadora no le quedó más remedio que emprender una supuesta descolonización. ¿Por qué digo supuesta? Porque no podían, porque desgraciadamente hasta hoy tenemos un problema para que esto sea cierto. Al parecer importan más los intereses económicos que la vida de cualquier ser humano, al menos de los del sur, de nosotros. Parece que nuestra vida vale menos. Pues hoy estoy aquí, ¿qué pinto aquí? No pinto nada. Tienen ustedes tropecientos mil abogados, mi país no. Pero mi única opción de vivir es estar aquí como refugiado político. Pero en realidad todo el esfuerzo que desplegaban mis padres, desplegué yo, era para sacar adelante mi pobre país. Que hoy digo neocolonizado, porque he quedado ahí, sencillamente porque las fronteras de Guinea Ecuatorial son las que se marcaron en el Tratado de París de 1900, entre Francia y España. No estuvo ni un antepasado mío, ni ninguno de los pobladores de ese país. A partir de que se otorgó la independencia con un territorio delimitado en el extranjero por personas ajenas a las condiciones inherentes a esos territorios, pues si resulta que en 1968 nos independizamos con estas características, hay una rémora. ¿Realmente nuestra soberanía? ¿Somos soberanos? Lo dudo. Lo dudo. Bien. El legislador del 48, Declaración Universal, estaba diciendo que si esta universalidad fuera real no habría refugiados, ya entró en una contradicción, porque su artículo 14.1 dice, en caso de persecución, toda persona tendrá que acercarse en otros países beneficiarse. Ya vio que
Esto era un sueño que tardaría un tiempo en materializarse, porque de haber sido realidad desde el inicio, este artículo era innecesario. Y ya pone una limitación muy importante. Aquest dret no podrá ser invocat contra una persecució veritablement originada per delictes comuns o per actes oposats als objectius i principis de les Nacions Unides. Normal. Y a mayor abundamiento, el legislador internacional se vio obligado a hacer un documento específico, la Convención de Ginebra del 51. Para perfilar mejor esto, aquí en el artículo 14, muy bonito, en caso de persecución, toda persona tiene derecho a buscar asilo en otros países y a beneficiarse de él. Se le olvida una cosa, el principio de soberanía de los países, por el cual tienen derecho a triar y a restringir el acceso a su, o condicionar su acceso, el acceso a su territorio. Viene la Convención de Ginebra y nos hace un corpus juris internacional específico para la materia. Y España, evidentemente en el 51, no estaba en condiciones como para suscribirlo. ¿Por qué? Porque era vulnerador el sistema español entonces vigente de derechos humanos. Solo España se puede suscribir una vez que superó esta situación de limitación. Y me extraña mucho la poca memoria que tenemos aquí, porque somos un perfecto ejemplo en los últimos 90 años de todas las situaciones. Guerras civiles, producción de refugiados, producción de migrantes económicos. ¿Me explico? Afortunadamente les cambia a ustedes las tornas y a partir de mediados de los 80 ustedes son territorio nacional de la Unión Europea y con la impresión de la Unión Europea de repente se encuentran aquí. Pero son ustedes el mejor ejemplo de la Unión Europea de las situaciones para entender y para ser capaces de empatizar estas palabras que nos inventamos. Se trata simplemente de identificarse con cualquier otro ser humano como parte de tu especie. ¿No? Alguien sufriente, todos tenemos unos sentimientos por los cuales cuando cruzamos con un ser humano sufriente en la calle o sangrante, lo más natural es que nos haga el instinto de ayudar, es lo natural. Bien, entonces crean esta carta específica a la que España se tiene en 78-79 y veremos que los motivos de persecución que van a especificar pues suponen lo que dice la compañera. Supone que no hay vigencia de esto. Siempre digo a las personas que intento formar o transmitirle lo poco que sé, que no utilicen memoria, utilicen sentido común. Los motivos de asilo significan la quiebra del principio de igualdad. Si me discriminan, dicen motivos de raza. Recordemos que hablamos de un documento del 51, porque sabemos hoy en día que científicamente es un concepto acientífico. No hay razas, somos una única especie, hay etnias. Pero perdonemos al legislador del 51 porque todavía científicamente no se sabía y todavía había quien cuestionaba si hay personas que por razón de nacimiento u origen son menos personas que otras. Bien, el caso es que la convención extrema, como digo, motivo de persecución, significa quiebra el principio de igualdad. Me persiguen porque nada, soy negro, porque soy hombre, porque soy mujer, por mi orientación sexual. ¿Me explico? Por lo tanto, quiebra el principio de igualdad. O me persiguen porque no me dejan ejercer mis derechos fundamentales inherentes como ser humano. Libertad de expresión, libertad de pensamiento. ¿Me explico? Libertad de opinión, libertad de creencia. Me persiguen porque creo o no creo en un dios o en otro dios. O sea, quiero decir que los motivos de persecución entroncan, como solo decidió, con los más fundamentales derechos fundamentales. Perdónenme. Yo voy a las estadísticas, pero sin. Yo me voy a los informes de la ACNUR, el Alto Comisionado de Naciones Unidas para los Refugiados. Después de la Convención de Ginebra, se crea esta agencia con carácter provisional y transitorio. Porque en la década de los 50, los que más necesitaron la protección de la Convención de Ginebra fueron ciudadanos europeos. Porque las estadísticas de las Naciones Unidas en los años 50 de la ACNUR cifraban en 35 millones las personas forzadas a desplazarse de sus lugares de origen y domicilio habitual y eran las secuelas de la Segunda Guerra Mundial. Se crea la ACNUR, la agencia pues, que tendría como finalidad fiscalizar el debido cumplimiento de la Convención de Ginebra, apoyar en lo que pudiera, orientar lo que pudiera. Y nos encontramos con que las medidas que se adoptaran, les invito a investigar. El caso es que, para la década de los 60, este problema había desaparecido en Europa. Y se invierte las tornas.
Nos informa el ACNUR normalmente hoy, es cuando se publican los informes de cada año. Por lo tanto, hoy se supone que se va a publicar el informe sobre las tendencias mundiales correspondiente al año 2022 respecto a desplazamientos forzosos de personas. Es una de las conceptualizaciones que utiliza el ACNUR, aquella persona que se desplaza forzosamente, habitualmente como consecuencia de catástrofes, guerras, etc. Podemos ver que si en el año 2007 nos decían que había 42, más de 40, casi 43 millones de desplazados forzosos, en el año 21 ya eran 83 millones. En el 20, 82. En el 19, 79. Ya veremos, supongo que este año estaremos cerca de los 90. De los cuales siempre es muy importante verificar un dato cualitativo, que es el hecho de que más del 50% de desplazados forzosos todavía se encuentran en las fronteras del país donde su integridad corre peligro. Quiere decir que es un gran desafío para un refugiado abandonar las fronteras del país donde su integridad corre peligro. Y además nos informan que de esos 83, más de 83 millones de desplazados forzosos, el 41% son menores. Menores. Y un buen número de ellos, veremos cuando se hablan de refugiados, porque hay 21, más de 21 millones de refugiados, de los cuales la mitad menores. Y apátridas más de 4 millones. Otra cosa que me pregunto, digo, es que no entiendo muy bien qué es lo que pasa aquí. No entiendo muy bien qué pasa. No lo puedo entender. Solo puedo entender que se ha normalizado que todo el mundo reciba terapia por la incoherencia en esta forma de vida. Es tan incoherente que no casa con una capacidad de controlar emocionalmente las situaciones, porque vivimos de un modo muy incoherente. Sabemos el deber ser, pero somos incapaces de actuar en consecuencia. Lógicamente se quiebra nuestro equilibrio psicológico-emocional. Si sé que lo correcto es hacer esto, pero por mis temores, por mis egoísmos, por mi comodidad, digo, como no me toca de cerca, paso. Pero somos humanos y al final todo nos afecta. ¿Qué países acogen refugiados? Lo digo por esto, porque es que estoy harto de levantarme y se han bajado la patera 20.000 negros, 10.000. Digo, es que van a creerse invadidos. ¿Qué forma de dar noticias? Igual que hay ausencia de noticias, se supone que este es uno de los periódicos más importantes, he sido incapaz de encontrar ni una referencia a la fecha de hoy. Pero si no me tengo que levantar caritas los días que me están contando que cuatro negritos y negritas desesperados se han bajado no sé dónde, por favor. ¡Qué vergüenza! Porque ¿quiénes son los países que acogen más desplazados forzosos y refugiados? Para ser considerado refugiado para el ACNUR, primero tienes que salir del interior de tu país. Quiere decir que puedes hablar de desplazados forzosos internos y externos. El término refugiado lo reserva a aquellos que ya han traspasado la frontera del país perseguidos. ¿Quiénes acogen más en 2021? Turquía, casi 4 millones. Colombia, casi 2 millones. Pakistán, más de 1,5 millones. Uganda, más de 1,5 millones, Uganda. Y el primer país de los llamados ricos que aparece es Alemania, con 1,300,000. Que lo sepa, Turquía no se ha hundido, Colombia no se ha hundido, Pakistán se ha hundido. No digo que no tengan problemas, pero imagínense ustedes la capacidad económica que tienen esos países. Por cierto, la acogida que nos ha contado la compañera es perfecta. Pero esto decía el defensor del pueblo español en 2019. El sistema de acogida para los refugiados es raquítico. A mí me gusta hablar del mundo real. Me explico. Afortunadamente dijo esto, porque si no el bocaza soy yo y el que no hace más de quejarse soy yo. Esto es lo que dice el defensor del pueblo. Lo decía en 2019. Ojalá el 23 ya no sea así, pero no me consta que no sea así. Me consta que es raquítico, realmente raquítico. Fijémonos lo nervioso que nos ponemos aquí, que nos invade no sé quién, cuando resulta que es la isla de Aruba. Hay un refugiado por cada 5 personas que están en esa isla. Que en el Líbano hay un refugiado por cada 8 personas. Que en Curazao hay un refugiado por cada 10 personas. Que en Jordania hay un refugiado por cada 14 personas. Y por fin, el país más, digamos, que puede valerse, Turquía, tiene uno por cada 23 personas. ¡Qué casualidad! Ya vemos las dificultades que, evidentemente, ¿por qué Turquía, Colombia, Pakistán, Uganda concentran tantos refugiados? ¿Por qué es tan difícil salir del país perseguido que si llegas al país fronterizo, suerte tienes? Si verificamos, estos países acogen tantos refugiados porque cerca hay situaciones catastróficas, posiblemente violencia indiscriminada, como si hay una gran catástrofe natural. Lógicamente la gente, me explico, por lo tanto son los países vecinos, que son países pobres, los que acogen a unas cantidades ingentes de refugiados
En España nos han dicho los solicitantes tal. Fíjense, acogen tanta cantidad de refugiados que la ACNUR dice, hombre, seamos un poco refugiados, un poco solidarios, le dice a los países ricos. Ayuden, por favor. El ACNUR es lo que da más remedio que en esos países, Uganda, tal, crea campos de refugiados, porque son países carentes de sistema de acogida y muchos de ellos, gran parte, no son países seguros. No cuentan con sistemas donde los derechos y garantías y libertades individuales son ciertas, colectivas. Entonces dice el ACNUR, hombre, por favor, los países ricos sean un poco solidarios. Acepten un reasentamiento. ¿Qué significa el reasentamiento? Pues mire, que resulta que en el Líbano tengo no sé cuántos miles de refugiados y a ver si ustedes aceptan coger un porcentaje para que al menos la presión aquí baje. Bueno, Europa, como siempre, haciendo su... España dice, sí, acepto reasentamientos. Total, que nos encontramos que en el 2021 aceptó 1.019 reasentados, de los cuales 891 sirios, 91 de Irán y 10 de África. África siempre encabeza las estadísticas de solicitantes, porque bueno, aunque algún europeo de estos que se creen especial, español, por ejemplo, o catalán, me da igual, cualquiera que se crea especial, me da igual si es catalán, si es extremeño, si es lo que quiera ser. Si se cree especial, allá él con sus problemas huella. Bueno, sí, estaba diciendo que, claro, a mí me gusta mucho la paleontología, me gusta la historia humana. Estoy intentando contextualizar, explicámoselo hoy conociendo de dónde venimos. Aquí siempre la paleontología y tal intentan creer que la ciudadanía, que los primeros habitantes que llegaron acá eran arios que venían de Asia y todas estas cosas, ¿no? Lo siento, pero África está muy cerca, 14 kilómetros, y cuando hay heladas, cuando hay, como saben ustedes, que hace apenas 20.000 años hubo la última glaciación, se puede cruzar a pie. Y el ser humano, de toda la vida, para que no nos pongamos histéricos, que no lo podremos evitar, de toda la vida el ser humano se mueve, por dos motivos. Por curiosidad, estoy arriba, en la punta, y ve al otro lado, tierra, en los días claros, porque si uno se pone en la punta de la península o del continente africano, mira así, ve tierra. Y la curiosidad nos puede. Somos capaces de coger un tronco, como efectivamente hizo algún Australopithecus, casi Australopithecus. Somos capaces de coger un tronco y sin ningún tipo de tecnología y revestido de nuestra curiosidad, cruzar. Esa curiosidad, evidentemente, es la que nos ha traído aquí. Evidentemente, o sea, es una cosa que en principio está bien. Si es con un poco de prudencia, mejor. Pero en principio es normal. Tiene que haber curiosidad para haber emprendiduría. Porque tenemos que ser productivos. No estoy hablando ni como de derechas e izquierdas, aunque se puede saber fácilmente lo que soy, pero es evidente que tenemos que producir. Y el segundo motivo que nos lleva a desplazarnos es la necesidad. Estamos aquí y tenemos recursos suficientes. Cuando dupliquemos o tripliquemos la población, lógicamente, pues tendremos que irnos unos cuantos porque los recursos ya no caben. Y el ser humano lo que no hace es quedarse así de brazos cruzados muriéndose de hambre. Por eso mismo, parece ser, yo creo que es verdad, que es indudable que todos venimos de África. Es indudable que al parecer yo tengo el aspecto originario del ser humano. Y ustedes también lo son, evidentemente, con la diferencia que tuvieron la suerte de cruzarse con el Neandertal, que era otro humano, y de ahí sacaron las capacidades para adaptarse a los climas extremos que tenía que soportar el Neandertal. Pero fíjense ustedes cómo somos, que cuando llegamos a la Patagonia y qué recursos tecnológicos que teníamos, no podemos abordar los movimientos humanos con esterismo hoy en día, si somos supuestamente tan ilustrados, primero porque sabemos que será inevitable. Segundo, porque tenemos recursos suficientes, que no veo que sea mayor problema. El problema que veo es que en nuestra cotidianidad no seamos conscientes de nuestra corresponsabilidad con estos movimientos forzosos, porque tenemos una forma de vida y de consumo inaceptable. Alcanzamos nuestros estándares por el sufrimiento de muchísima gente. Cada vez que compramos en rebajas 8 camisetas a 8 euros, a lo mejor estamos contribuyendo a que personas en otra parte del mundo están trabajando bajo condiciones de esclavitud o semiesclavitud, si no es aquí mismo, que se sabe que de repente encuentran una fábrica o clandestina donde había una serie de trabajadores extranjeros en condiciones de esclavitud o semiesclavitud. Tenemos que ser conscientes de nuestra corresponsabilidad. Y esto de pensar que no podemos hacer más es mentira. Es mentira. Porque si hace 15 millones de años alguien se bajó del árbol y no tenía ni un recurso, nosotros podemos hacer en nuestra cotidianidad. Se está hablando, por ejemplo, que me preguntó otro día, usted no ha hablado del refugio medioambiental. Digo, pero si la Convención de Ginebra no la cumplen, como para hablar de refugio medioambiental, ¿qué es el refugio medioambiental? Pues que nuestra forma de vida, y somos un gen, ha hecho que buenas partes del planeta, las personas ya no pueden sobrevivir porque hemos arruinado su ecosistema.
Me explico. Todos somos corresponsables. Lo que celebramos hoy no sé exactamente qué es, no sé exactamente qué es. No es, es un baile de salón, porque prefiero que tenga reglamento de extranjería, prefiero que la gente pueda pedir protección internacional y menos bla, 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 y menos alaracas. Estamos hablando de seres humanos sufrientes. Y a mí personalmente me parece que todos se merecen respeto. Nadie puede ser castigado ni por LGTBQ no sé qué, ni por blanco, ni azul, ni amarillo. Yo creo que todo ser humano debe ser respetado y creo que deberíamos dar igual consideración a la reposición del respeto y la identidad de cualquier ser humano injustamente perseguido. Yo creo que no tengo mucho más que decirles. Así ustedes podrán brillantemente hacer un montón de preguntas que espero que la compañera conteste, porque yo contestaré lo poco que pueda saber. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, senyor José Luis Numba, per la seva la intervenció. Sobre agraeixo i felicito el seu esperit crític, perquè independentment de les paraules boniques que posem en, les, en els textos, en els llibres i les trobades internacionals i les convencions de les Nacions Unides, és important que hi hagi una mirada crítica a que, com fem les coses. I sobretot per destacar la fallida del sistema de d'igualtat i la hipocresia política. I sobretot per fer èmfasis que un dia important com és el dia d'avui i com estem marcant a nivell internacional pel tema de la mobilitat humana, pel tema de refugi, pel tema de la drama, diguem-ne, del desplaçament forçós de les persones, que un mitjà important que no faci, diguem-ne, referència al tema. I després, per la importància de destacar que la mobilitat humana sempre ha existit i continuarà existint. Bé, passem a les vostres preguntes i reflexions. Hola, bon dia. Disculpeu, és que pensava que hi havia una pregunta cap al fons, per això em vaig acabar la mà. Soc el Xavi Cubells, que soc d'Immigració i Refugi de l'Ajuntament de Barcelona. Agrair-vos aquesta taula perquè realment ha sigut molt, molt enriquidora des dels dos punts de vista, no? Un punt de vista potser més ideològic i un punt de vista que també és més pràctic. Jo, permeteu-me que em centri, diria moltes coses, moltíssimes, però vull aprofitar el luxe de tenir aquestes persones a la taula, però sí que voldria fer una petita reflexió i preguntar a les persones de la taula com ho veieu, no? I em voldria centrar, em sap greu perquè vull centrar-me en això, no? Amb el que ens ha passat aquest últim any, no? El que ens ha passat aquest últim any a nivell de protecció internacional, concretament de protecció temporal de les persones ucraïneses. I volia preguntar-vos a les persones de la taula com ho veieu, això, de quina manera ho veieu, perquè ha sigut un canvi tant conceptual com metodològic. Per tant, aquests dos principis que han hagut amb aquesta arribada de persones refugiades d'Ucrània, en aquest cas a la ciutat de Barcelona, primera vegada que tenim una arribada tan massiva, volia saber una mica si penseu que això és un pas endavant dins del que són les lleis de protecció internacional, si és una bona pràctica o penseu que això pot obrir un camí diferent al que hem tingut fins a aquest moment. Gràcies. Vosaltres mateixos us descriviu com vulgueu. Bueno, pel que fa a la situació de la protecció temporal, el que hem viscut aquest últim any amb tota la situació d'Ucraïna, crec que és un bon referent per saber com s'ha gestionat tota la protecció temporal i saber que si en tan poc temps s'ha pogut gestionar això, doncs potser és una esperança per poder saber que també podrem arribar a gestionar d'una altra forma la protecció internacional. Per mi part, és una pregunta molt interessant. És una reflexió que estic llevant. Y tengo una frustración, ya que no tantas canas. Toda mi vida estoy buscando la piedra filosofal y no la encuentro. Sigo teniendo preguntas y más preguntas y más preguntas y muy pocas respuestas.
lo que podemos sacar son conclusiones. Es evidente que existe, porque hemos hablado de protección internacional desde el punto de vista de solicitudes individuales, etcétera, etcétera, etcétera. Es evidente y existen y efectivamente se pueden articular mecanismos de acogida en caso de situaciones de catástrofes importantes. Estamos viendo que esos mecanismos existen, se puede abrir las puertas, estamos viendo que no se hunde nadie, esto se está haciendo con los ucranianos. No me parece nunca mal que cualquier ser humano que nos pida ayuda y que su vida esté en peligro, a mí nunca me puede parecer mal que sea acogida. Ahora bien, me pregunto, pasa, siempre falta una cosa. Por ejemplo, nosotros, por mucho generoso que queremos ser, no podemos acoger a todos los 80 y pico millones de, o 90 millones, que van a ser el quinto país más poblado del mundo, el país de los desplazados forzosos. Creo que también complementaría su pregunta con ¿por qué de esta guerra? ¿Qué está pasando exacta y realmente? Porque desafortunadamente la historia, lo poco que yo he mirado, me enseña, como le pregunta a una sobrina, ¿por qué la guerra se decidió en Estados Unidos? Que saca matrículas. Está para acabar bachillería. ¿Para liberación de esclavos? Digo, ay, pobre hija mía. Digo, no. Simplemente el norte vio que el futuro era la industrialización. Y el sur quería seguir con su modo de vida, que su productividad dependía de una mano de obra tan barata, tan barata, tan barata, como que eran esclavos, no les pagaban nada. Y la única forma que tuvo el norte de hacer que el sur se aunase a la industrialización que lleva Estados Unidos, donde está Estados Unidos, era romperle su modelo, haciendo que pasen de ser esclavos a trabajadores mal pagados. Digo, hija mía, la evidencia está en que tuvieron que pagar otros 100 años para que realmente los negros norteamericanos fueran considerados como ciudadanos en términos de igualdad con cualquier otro ciudadano. La emancipación de las mujeres en el siglo XXI, cuando la mujer, por fin en Europa, tiene presencia social y activa en diversos campos, ¿cómo la ha conseguido? ¿Por la bonomía de los hombres? No. La Primera Guerra Mundial, los hombres se fueron a hacer el burro y las mujeres tuvieron que quedarse detrás cuidando a la sociedad y demostrando que era mentira que no podían conducir autobuses, que mentira que con sus histerismos no podían llevar una empresa. Era mentira que no pudieran, en una unidad de producción, ocupar desde la primera hasta la última plaza. Cuando los hombres volvieron de hacer el machorro, se encontraron con las mujeres y dijeron que ya no nos vamos a la cocina. Desgraciadamente, bueno, etcétera. Ojalá los principios sean lo que marquen. Ojalá podamos hacer una lectura del punto de vista de principios y de ética de la acogida a los ucranianos, que me parece justo abrir la puerta a quien los necesita. Ahora bien, me pregunto si existen esos mecanismos, ¿por qué no se establecen como un estándar habitual? Y sobre todo me pregunto y les invito a que tantos millones de refugiados, como les he dicho antes, creo que no solamente hemos de abordar el tema de la solidaridad y la acogida, tenemos de abordarlo fundamentalmente desde la base de la raíz. ¿Por qué? ¿Por qué yo de Guinea Ecuatorial, un país que está encima de un barril de petróleo, estoy aquí tanto tiempo, por favor, Dios mío, que me he hecho mayor, que no puedo hacer nada por mi país? ¿Por qué estoy tanto tiempo aquí? ¿Para que alguien se vaya a comprar, peor dicho, con su coche a 500 metros? Y si el gobierno de turno sube la gasolina, vota. Pero señor, que para que usted tenga esa gasolina barata, yo tengo que estar en el exilio, pues estoy encima de un barril de petróleo. Por favor. Váyase usted a pie, tiene transportes públicos, haga deporte, que es sano para su salud. Discúlpeme que me he ido. Y le devuelvo la pregunta. ¿Por qué esta vez sí? O sea, evidentemente aceptamos la ayuda a todo ser humano. Pero ¿cuál es el elemento cualificador distintivo? ¿Es un inicio para una permanencia o son intereses políticos? Porque ojalá, porque los intereses políticos son económicos y creo que el interés del ser humano es bastante contraproducente mezclarlo con la economía de un modo directo. Es cierto que necesitamos la economía porque todos debemos comer, me explico, pero tomar decisiones sobre seres humanos, únicamente sumando y restando, solamente nos llevará a la situación de deshumanización, que como les dije antes, me llama la atención, que me recuerda a la situación actual a los años 30 del siglo XX. Muchas gracias. ¿Había una palabra demandada ahí al fondo? Sí. Hola, jo em dic Sílvia Sales, sóc advocada de la Fundació FICAT, que fem assessorament legal de forma gratuïta d'asil i estrangeria, i també sóc vicepresidenta d'una associació petita que es diu People Health, que m'ha estat acompanyant persones refugiades afganeses en tot el procés de l'ambaixada fins a arribar a un país segur, molts a Espanya. Jo volia fer una reflexió per tots els casos que vivim diàriament a FICAT, que és que la saturació del sistema de protecció internacional a Espanya concretament
està molt relacionat amb la llei d'estrangeria. Perquè si una persona que arriba aquí perquè es vol establir que no té persecució en el seu país, ha d'esperar 3 anys de forma irregular per poder-se intentar regularitzar, el que està passant és que moltíssima gent està anant per la via de protecció internacional. Clar, aquí hi ha dues coses, que quan una persona realment necessita estar perseguit al seu país i ho necessita, no hi pot accedir. I per altra banda, podríem parlar també de que ningú que està bé al seu país ve aquí ni com a migrant ni com a refugiat i, per tant, podríem obrir la reflexió molt alta si hauria d'haver refugiats econòmics, climàtics, no? com deia el senyor Nyumba. Llavors, bueno, aquesta una reflexió. I després, també, que, doncs, per comentar això de la protecció temporal, que nosaltres, que des de People Health, que estàvem vivint tot el procés de protecció internacional dels refugiats afganesos, que tenen una situació terrible, tant dones, famílies, nens, tot, no? I clar, quan s'obren les portes per Ucraïna i tal, no, en cap moment fas comparació. És veritat que ens queda més lluny, encara que sigui culturalment, els interessos internacionals són diferents, però que bo seria que per, no només per Afganistan, sinó per altres països, es pogués aplicar, com deien vostès, aquest sistema de protecció temporal. Era més una reflexió que no cap pregunta, però sempre ho tinc al cap i és un moment per dir-ho. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Havia una paraula demanada ja al fons? Sí, tenim una pregunta des del xat d'una persona que diu que actualment a Barcelona, per demanar una cita prèvia d'estrangeria, et deriven a un número de telèfon, i que és bastant complicat, no? Que abans es podia fer mitjançant internet, que també era complicat, però es podia aconseguir, no? Llavors ens pregunta si s'està pensant en alguna solució d'aquesta impossibilitat de demanar hora a la pràctica, si es pot fer algun tipus de reclam o acció, o què s'està fent. Bueno, yo solamente puedo decir, y perdónenme, que yo soy casi un outsider ya, que ONG, Organización No Gubernamental, Grupos de Presión. Ahora bien, hay un problema, pero bueno, es difícil pelear contra quien te da de comer. La N de ONG debería ser cada vez más vigente. Pero las ONGs son grupos de presión, son formas ciudadanas de exigir que el poder gobierne en beneficio de todos y según el interés común y los principios tal. Por lo tanto, es lo único que podría decir. No va a ser el pobre afgano o afgana o el pobre refugiado el que va a hacer presión. Somos nosotros los que debemos hacer esa presión. Esa denuncia, creo que esta actividad forma parte de eso, supongo. Hi ha una coordinació que es diu la CHESAGE, no sé si algú la coneix, que és de les entitats que es dediquen a estrangeria i refugi, i hi ha una comissió específica per protecció internacional que precisament s'està organitzant per fer accions per aquest motiu, perquè bueno, és un desastre total. Es van passar 12 dies les persones refugiades sense poder accedir a cap mitjà per sol·licitar asil, ni via telefònica ni via web, i ara bueno, hi ha el telèfon, que tampoc es pot, o sigui que més o menys, però ara almenys tens un lloc on fer, però és que es van passar 12 dies que va ser impossible sol·licitar asil a Catalunya. Sí. Bueno, yo soy abogada particular colombiana. Llegué solicitando asilo hace 20 años, nunca me lo dieron. La situación fue terrible. Pude estudiar, soy abogada, y me encuentro personas que pagan 500 euros por una cita de asilo. 500 euros que no tienen con qué comer. Se está traficando con las citas de asilo. Hubo detenciones, pero seguimos igual. Les doy una página, un PDF que se comunicó de la Policía Nacional. Hay sitios que se saca presencial, hay otros que solamente atienden de 11:30 a 2 de la tarde. Se habla que Colombia acogió 2 millones de personas, sinceramente son más. Son tantos que los colombianos han tenido que salir. ¿Qué está pasando en el Darién? Está muriendo la gente, niños, solos, caminando en la selva. No sé si tenía alguna reflexión en relación. De la actividad, ¿no?
Sí, es la realidad. Tal, es la... Punto, sin más historia, no tengo nada que añadir. La realidad, ya está. ¿Más? Jo estic segura que tothom té molt a dir en aquest tema. Gassan. Encara no ha arribat l'hora, però això m'ho vull ser sí llarga. El descans a un quart. Ens queda uns... alguns minuts. Sí, tenim una paraula. No, jo volia també compartir una reflexió més que una pregunta. Clar, moltes vegades parlem d'acollida, no? I llavors es parteix del marc legal, no? Després es parla del sistema estatal. I jo crec que, bueno, jo estic fent una recerca sobre, concretament sobre l'accés al programa estatal, i cal recordar, també parlant de lo de la protecció temporal, no? Que venim d'un sistema que efectivament, més enllà de tota la dificultat d'accés al procediment i per tant d'estar acreditat i està documentat com a sol·licitant, no? També tenim un problema de falta de places d'acollida, que és que, bé, jo crec que històric, no? Tenim unes sol·licituds molt baixes fins al 2015, comencen a augmentar fins a l'actualitat, baixen amb la Covid, no? Però les tasses són, bueno, les tasses de sol·licituds són molt altes. I clar, el d'Ucrània va ser un cop molt fort, perquè venim d'un sistema que tarda en assignar places molt de temps, tot i no tothom per igual, però molt de temps. I clar, de cop que entri les persones de protecció temporal, que de fet moltes no són considerades tampoc refugiades a nivell legal, no? Sinó que són desplaçades, el cop va ser molt fort, perquè tens tota la gent que no pot entrar, que s'està en places de primera acollida molt de temps, que no poden accedir al sistema d'acollida, no? I les places, doncs, van passar de tenir-ne el 2015 unes 1.000 i pico, a tenir-ne unes 9.000 cap al 2020, ara en tindrem més, no sé les dades actualment del 2023, però són insuficients. Llavors, qui acull tampoc és l'Estat. No hi ha, el dret d'acollida s'està vulnerant constantment perquè les places és que no dona. Llavors, qui realment estan acollint són societat civil, altres institucions com ajuntaments i generalitats, comunitats autònomes, no? Les pròpies comunitats, que també apareixen molt invisibilitzades, no? Qui acull són les pròpies comunitats d'altres persones migrades, no? I crec que era també important, no? Pensar des de que quan parlem d'acollida de sol·licitants LGTBI, el que sigui, i també els altres, això cal tenir en compte, que l'Estat no s'està fent càrrec de l'acollida ni d'aquests ni dels altres en general, no? I a més, després de la protecció temporal, amb la diferència que s'ha vist, no, d'accés a estar documentat el sistema d'acollida, no? Que ha estat com molt... Bueno, molt... Sí, bon dia, gràcies. José Luis, per posar el focus. Em dic Clara Palau, soc del col·lectiu LGTBI de Sabadell de Cal Enredos. He fet de mentora també formació per drets LGBTI i la veritat és bastant decepcionada del funcionament, però com que no pots abraçar a tothom, et centres en persones que venen a prop. I vaig acompanyar una noia transmarroquina que havia demanat asil, va estar acollida aquí a la fundació o l'entitat Acati, i de cop i volta la canvien de fase i l'envien a Madrid. Aquí havia fet vincle amb famílies del grup de transfamílies del col·lectiu i allà la van posar en una entitat amb un règim molt estricte que li recordava el període de l'orfenat que havia patit quan era al Marroc, que va haver de fugir per diverses agressions, etc, etc. I ara, fa poc, vaig parlar amb ella, l'havien expulsat del sistema. Ara, recentment, quan que has mencionat Ucraïna, també estic fent l'acompanyament a una dona transucraïnesa que estava aquí, vinculada, la vam empadronar a Sabadell, estem fent gestions amb promoció econòmica perquè pugui estar aquí. De cop, la canviem de fase, Lleida. Per sort, Lleida, perquè té, com que és una dona trans, necessita hormones. A Lleida hi ha un punt trànsit
trànsit per a les persones que no ho coneguin, és el punt d'atenció a les persones que fem a persones trans. Però clar, tenia un problema. Quan van venir aquí, les van atendre a la fira, les van passar a un hotel, no sé de quantes estrelles al carrer de Balmes, com que és una dona trans, en un entorn homofòbic, transfòbic, era un problema. Sabadell, com que és trans, en un entorn homofòbic, té un problema. L'enviem a Mataró. Per sort, aquí vam poder gestionar, es va quedar a Sabadell, però el canvi de fase, això ja no depèn d'aquí, al Ministeri. I clar, allà amb una pensioneta, amb un càtering. Problemes de menjar i ara l'han expulsat de la pensió i està vivint en un alberg que potser per ella està millor. Però què passa? Ella no ha vingut sola, ha vingut amb la neboda, una nena de 20 anys, que ella li fa de mare. Però com que no ha tingut crítiques amb l'hostal i no l'ha fet fora, ara les han separat, per la qual cosa castiguen a la neboda. Però no només això, la política, i no sé si aquí seria adequat parlar-ne, s'assembla molt a la dispersió dels presos d'ETA. Perquè aquesta família, la seva mare, d'aquesta dona trans, està a Reus. Un dia la va voler anar a veure, va perdre el tren i l'endemà al matí la van renyar com una nena petita perquè no havia anat a dormir a l'hostal. Arriba un moment que tot el procés, que és no només d'haver de fugir perquè corre en perill la teva vida, és també aquesta infantilització, aquest tutelatge sobre aquestes persones que no se'ls dona una mica de dignitat. I això és molt difícil d'encarar, de donar suport i poder-la veritat. Jo el dimecres passat vaig haver d'anar a Lleida a intentar posar una mica d'ordre què és el que passava, perquè no només n'hi ha l'opció de et dono aquestes instruccions. Aquella persona entén què signifiquen aquestes instruccions? A mi em va costar fer entendre què significa la reserva del dret d'admissió, perquè potser aquí no sabem massa què significa, però ho hem vist tantes vegades que ja ho tenim assumit. Però parlant amb altres persones que li fan costat, ucraïneses que parlen català, el concepte aquest tampoc no ho tenen clar. Per tant, estem donant unes instruccions, unes pautes que potser no estan prou clares perquè aquesta persona vingui. I a partir d'aquí, hemos dit, fem preguntes. No sé si és una pregunta, però entenem quin paper juguem cada un de nosaltres amb aquest rol, amb aquests rols, perquè depenem d'una entitat que és el Ministeri, que d'alguna manera delega amb unes entitats perquè gestionin aquestes persones, quin contacte tenim amb elles? Com hi podem intercedir? Aquesta persona la van enganyar quan estava a Sabadell, que li van dir, donarem tants diners. I ho van dir en una reunió que jo hi vaig assistir, no és com ho haguessin explicat. Arriben a Lleida, com és que només en dones aquests diners? No, perquè hi ha una altra part que se la queda a l'hostal com a allotjament. A Sabadell no ens ho van dir així. A Sabadell ens ho van vendre que eren diners de butxaca. I a Lleida s'havien convertit en una quarta part. Això és complicat que aquestes persones tinguin confiança, la mínima confiança en el que fan. I quan vam parlar, i en resum, anava a acabar aquí, de la protecció temporal, jo vaig treure el tema i dir, bueno, aquesta persona que és una dona trans i el dret d'asil per motius, etcètera, etcètera. És preferible la protecció temporal perquè a l'altre no se sap què passarà. Perquè dels números que heu presentat, només una part li reconeixen. Però clar, mentrestant, tens que en la documentació diu tiene derecho al trabajo. Sí, perquè amb el dret al treball t'expulsen del sistema. Per tant,
t'estan posant un caramel enverinat. I és, bueno, no ho sé, són coses per anar pensant. I podria allargar-me més perquè fa temps que l'acompanyo, però em sembla que no toca a mi fer de ponent, disculpeu. No, no, ho has fet molt bé. L'única cosa que a mi espero que penses queda en tota la jornada, perquè en la segona part, diguem-ne, es parlarà específicament del tema que acabes d'exposar. Diguem-ne, la segona taula serà dedicada al col·lectiu. Bé, no sé si els ponents tenen algunes reflexions. Sí, tengo muchas gracias, porque me quitan tener que decir, y al parecer se supone que aquí tengo que dar gracias, que está usted refugiado, que tiene usted papeles, y si critico, parece ser que soy desagradecido. Gracias. Es verdad, por favor, los sistemas sociales de acogida, yo, ¿qué peleas en el SAIR? Pues yo me fui al SAIR voluntariamente y dije, mira, hasta aquí os quedáis. ¿Me explico? ¿Por qué? Porque no son conscientes que son personas delante. Gente que toman decisiones, uno burócrata que está encerrado en sus cuartos, hay quien ni sabe cómo es la cara de un refugiado. Claro que los infantilizan. Las normas de acogida, te niegas a una cosa, te expulsan del todo. Y luego otra manía, lo que ha dicho. Uno está aquí, está más o menos ya familiarizándose, le gusta el entorno y de repente le mandan a Jaén. No tengo nada contra Jaén, pero quiero decir, me explico. Es que por favor, les infantilizan. Y las normas, en los centros, o sea, llegas 5 minutos tarde. Yo estaba en un internado, pero era menor de edad, era un crío, aún puedo entender, y aún así me escapaba todo lo que podía. Solo faltaba que a estas alturas llegue. Primero, porque tengo que ir a alguna hora. Bueno, puede ser que haya necesidad de orden, ¿no? Tampoco miran aspectos personales. Me explico, ¿cómo qué ocurre? La cosa se convierte en modas. Y resulta que todo el mundo dice que ya pertenece a una minoría sexual. Y muchos son homófobos. Pero como le pueden dar procedimiento más, pues a mí no. Y luego, ¿qué ocurre? Que en los sitios de acogida no siempre tienen en cuenta las compatibilidades, las incompatibilidades de cosas, pues me implico. Y aún así de problemas, le agradezco mucho su intervención, porque ha puesto los puntos sobre la ley de cosas que no, por favor. ¿Qué es proteger a una persona? ¿Qué es tratar a una persona como persona? Por favor. Por más que nos venga a nuestra casa, por más que esté necesitada, le tratamos como persona cuando le empezamos a infantilizar, le empezamos a minorizar, que muchos trabajadores sociales, en muchos sitios de acogida, gente mayor, les tratan de una forma, que a mí me tratan así, digo, mira, me voy a la calle a pasar hambre. Que a mí no me tratan así. Gracias. Isa, bé, penso que amb aquestes paraules del senyor Iuriba acabem aquesta primera taula. Passem al descans, que serà fins a 3:15. Són 30 minuts més o menys. Podeu sortir a fora, cap problema. I després, ja com sabeu, tenim la segona taula, que es parlarà sobre el tema de la presentació de dificultat i la demanda d'asil del col·lectiu de LGTBI. I moltíssimes gràcies. I gràcies pels ponents per les vostres interdiccions.